El problema és que no tens gana d'afiliar-te a l'electroxoc desmesurat, tampoc a retre pleitesia al mag de les cartes del tarot. Soc pols, soc pedra, per sols i recs de ballo, retorno a casa. Soc pols, soc pedra. Hi vaig, diu. Dos cops m'he llevat aquesta nit i m'he acostat a la finestra. I els fanals, com fragments d'una frase dita en somnis, reduïda al no-res, com uns punts suspensius, no m'han donat consol. Les finestres són properes, com forats de garavell. Les cases s'abracen a empentes, tan estretes que els carrers semblen inflats, grisos com escanyats.